passa, bravers? Bravers? Bueno, doncs després d'una setmana d'haver-me operat, aquí estem, estic dintre del cotxe, gràcies als metges d'aquí que són uns professionals de l'hòstia i no res. Avui per vosaltres tinc un museu per ensenyar-vos i no vull parlar més. Adelante intro i ens veiem dintre el museu. Uaha! Ante la duda, raps. Raps. Bueno, família, aquí estem de nou per vosaltres. Avui el Braps està en un museu de cases velles. Cases velles de tot el país de Romania. Aquí, en aquest museu, hi ha totes les cases de tota Romania, de cada regió hi ha una casa, de cada poble hi ha una casa. Bueno, de cada poble no hi ha una casa, però de les regions que hi ha a Romania hi ha una casa de cada regió. Per exemple, com aquesta d'aquí darrere. Però m'he aturat primer de tot aquí perquè he vist una cosa que m'agrada, que són setas. Ai, què és això? Hosti, tio, que és gran, I una mariposa, i és bastant xulo, He llogat un trasto d'aquests, vale? He llogat un trasto d'aquests, com que estic operat, doncs així puc disfrutar de la vida, sense caminar. És la puta polla i li diré a mon pare que me'n compri un. He trobat aquí la família Kung Fu Panda. Família Kung Fu Panda, com esteu? I hi ha gent que viu a dintre d'aquestes cases. En aquesta casa crec que viu un paio. Són unes cases molt boniques. Són de fusta amb palla al damunt. Que aquí si es fot foc crec que es cremaria molt, això. Això es cremaria molt, com ja podeu veure. Està tot xulo, veus? Pues sí, és un museu tranquil, amb gent gran, com aquesta gent d'aquí. Veieu? Uau! Mireu el que m'he trobat aquí, Mireu el que m'he trobat aquí, que m'he trobat la família d'animals raros. La família d'animals raros, això d'aquí. Aquí hi ha més cases, me fotré fotre una foto, saps? Fotré una foto. Espera, que no està ben arreglada. No està ben arreglada. Pues ja tenim les fotos aquestes fetes. Me'n vaig donar una altra tom. Ai, m'he deixat de fer fotos aquí. Bueno. El Tito primo de aquí me ha cambiado la motocicleta, me la ha cambiado, me ha dado una nueva porque tiene más batería, ¿sabes? Más batería. Llavors tindré més temps per poder ensenyar-vos tot. Està molt bé de preu aquesta màquina i sóc un enxufat de la vida perquè ja em coneix, perquè l'any passat també ho vaig fer això. I anem a veure què hi ha per aquí. No us vull ensenyar el que tinc davant, és que no us ho vull ensenyar perquè m'agradaria que vinguéssiu tots cap aquí per veure el que hi ha aquí davant, però és que és una cosa meravellosa, així que... S'ho ensenyo? Vinga, va, s'ho ensenyo. Uohoho! Vinga, ja està, ja n'hi ha prou. I he d'accelerar i no sé com fer-ho, Farem així. Ara no tinc mà per posar el freno i no sé com cony ho faré, però no tinc freno ara. Si passa alguna cosa, tiraré la càmera al llac i frenaré. Em foto un fàstic les parelles, en veritat. Quin asco. Crec que he trobat un cine a la fresca. A dintre de la naturalesa hi ha un cine a la fresca i un bar amb menjar i cuscús. Hi ha llocs especials per fumadors, que és allò d'allí marcat, allò d'allí. Allò és lloc per fumadors. És un puesto meravellós. I aquí hi ha una casa vella, molt bonica, molt xula. Crec... Ah, sí! Un mullí de collons, és un mullí d'aigua, és un mullí d'aigua això. Sí senyors, ara m'ha sortit un mullí d'aigua. Que després a la tornada li farem fotos també, I aquí hi ha la gent menjant, com a gordos. Segurament et pots portar menjar de casa i pots menjar tranquil·lament aquí.
saps? Aquí hi ha una miqueta de verdureta per la teta. Això no sé el que és. Bueno, és com una església petita per resar. Això, aquí hi ha plantes de marihuana plantades i d'albergines i de farigola. És el típic pagès. És el típic pagès de Romènia. El típic pagès. Allí hi ha una altra casa maca. Això és una altra casa maca, que també deu ser un molí d'aquest, d'aigua. Un molí d'aigua. Amb aquest vent que corro molt amb aquest trasto, crec que no se sentirà ni res. Un gat típic romanès. Allò és un gat típic romanès blanc i negre, vale? Està crescut aquí entre les cases velles i no tinc pito per pitar, saps? Aquí no funciona el pito, però bueno. La frase és perdó, merci. Com que no hi ha pito, perquè el pito no va, pues més cases maques. Me fot una ràbia no poder gravar per dintre. Jo crec que avui atropellaré amb algú. La penya com ho veu, la merda és que no tinc pito. No tinc pito. Perdó, gràcies. No tinc pito i la gent se queda flipant. Vale? Casa 139. És una casa modernista de l'any de la Picó. Com ja s'ho he dit, em fan ràbia les parelles. Aquí tenim més parelles. Perdó, merci. Bueno, el que us he dit, que hi ha animals per aquí. Vull dir, hi ha animals i animals. Persones no n'hi ha. Jo no sé si anar tot recte, perquè aquí hi ha això, i no sé com passaré jo amb el trasto. Anem a veure si passa o no. Ens la juguem junts, vinga. He passat. He après que tinc un freno de mà aquí i tinc un altre freno de peu per si em mato, vale? Aquí darrere hi ha el zoo, vale? Hi ha el zoo aquí darrere, que algun altre dia tornarem, si d'això, però ja ho veurem. Veiem com passaré jo ara. Bueno, he passat. Ens anirem cap amunt. Això és una casa típica alemana, vale? Que és molt bonica, saps? I no res. Em vaig a donar una altra volta, a veure què hi ha més per aquí, i nos vemos. Mireu que bonic que és tot això d'aquí darrere. És que aquí hi ha unes fotos, aquí pots fer unes fotos guapíssimes, loco. Guapíssimes. Mira que meravelles, saps? Allí s'han sentit uns ànecs. Bueno, darrere meu hi ha el garatge, amb carros, diferents carros. El pròxim dia, bueno, un altre dia vindrem aquí i us ensenyaré una miqueta... Us ensenyaré a dintre, això. El pròxim dia vindré i us ensenyaré per dintre. Això suposo que és un barco. A veure com es veu. Sí, això és un barco, vale? Això és un barco. Aquí estic davant d'uns monuments històrics. Són monuments històrics en plan... com s'ho explico jo així perquè quedi bé? En plan... índios romanos. Vol dir gitanos de tota la vida, vale? Allò és l'acampament base per los muchachitos, i llavors allí hi ha el carro del... I allí hi ha el carro del pare gitano, falta el cavall. I no res, seguim cap endavant. Ara ja he après la tècnica, puc accelerar amb la dreta mentre gravo amb la càmera i amb l'esquerra la tinc per frenar per si passa alguna cosa, vale? Però no res, us ensenyo 4 cases més.
Bueno, família, ja hem acabat el dia d'avui. Espero que us hagi agradat el museu de cases velles, cases tradicionals d'aquí de Romènia. I el pròxim dia que torni aquí us ensenyaré, us prometo que us ensenyaré a l'interior de les cases. Així que no res, us deixo amb una miqueta de Braps in the Raps. Ah, no, adeu no, no oblidis en subscriure-te, en tocar la campanera aquí i de deixar-me un gran m'agrada, si us plau. Deixa'm el m'agrada. Adeu.